Doncs com cada any Esquerra Republicana fem una concentració dels nostres militants i amics per commemorar l'afusellament del nostre president Lluís Companys. Malauradament, l'any passat i enguany, l'Ajuntament no ha fet la convocatòria que fins ara havia fet. La convocatòria es feia per una esmena, per una moció que fa anys va presentar la nostra regidora Carme Porta a l'Ajuntament, i creiem que les mocions s'han de complir. En aquest cas, l'Ajuntament porta 2 anys consecutius que no fa un petit acte, que és una petita ofrena. I per aquest motiu, Esquerra Republicana ara plantejarem als presents, i ja hem plantejat per correu electrònic a una sèrie d'entitats i partits polítics d'aquí d'Esplugues, que a partir d'ara doncs, sigui la societat civil d'Esplugues, les associacions, qui organitzin la commemoració de l'afusellament del president Lluís Companys. És important doncs, perquè van matar un president d'una institució, un president legitimat i un president que va ser triat pel poble, que va passar per unes eleccions, i això és molt fort. I no estem jugant. I a més, l'estat espanyol encara no ha demanat perdó per aquest assassinat, a qui li pertoqui. I tampoc han volgut tancar la causa. Vull dir, és com una mica surrealista, sincerament. Vaja, jo no ho entenc, i molts de nosaltres no ho entenem. Estem aquí perquè volem commemorar el 75 aniversari de l'afusellament del president Lluís Companys. Penso que és una figura emblemàtica a la nostra història i que val la pena celebrar aquest aconteixement. La història és que Lluís Companys va ser el president legítim de Catalunya i que va ser afusellat per l'exèrcit franquista. Jo no ho relacionaria directament amb el aconteixement actual, que té una connotació molt diferent, perquè bueno, nosaltres pensem que la legalitat no ha de aplicar-se en relació a un procés democràtic, en relació a un procés que té a veure amb el dret a decidir de Catalunya, i bueno, no té res a veure. Des de fa molts anys es celebra aquest acte aquí al Parc 11 de Setembre de commemoració i homenatge a la figura de Lluís Companys, que com sabeu va ser un president de la Generalitat afusellat per un règim totalitari que hi va haver a Espanya durant gairebé 40 anys. Bé, en qualsevol context, no només el d'ara, el fet de tenir un president escollit democràticament abatut per un escamot d'afusellament d'un règim totalitari i que el país, o diguem-ne l'Estat, responsable d'aquest fet no s'hagi disculpat, doncs és un fet greu. I volem palesar-ho i posar-ho en evidència de que això no pot ser. Vull dir, l'Estat hauria de prendre mesures que, com sabeu, fins i tot passen per la petició que hi ha ferma d'anul·lar aquest judici sumaríssim que segurament heu vist en alguna pel·lícula molt ben reflexat. Bé, sento vergonya com a portador del passaport espanyol de que el govern de l'Estat espanyol no hagi, ni aquest ni cap de previ, hagi exonerat de les culpes per les quals va ser afusellat aquest president de la Generalitat. I realment fa molta vergonya anar pel món amb un passaport d'un estat que no ha condemnat categòricament l'afusellament d'un innocent i, a més, escollit democràticament.